Hola a tots. Avui vull començar una sèrie de vídeos donant a conèixer tècniques de gravat. Ja sé que n'hi ha molts, però jo vull fer les meves. I per començar treballarem la xilografia. Una planxeta de fullola, prima, això deu tindre potser 4 mil·límetres, i anem a representar, aquí he fet un dibuix senzill, suposo que la càmera l'agafa bé, d'un quixot. Tinc ja estudiat el que seran les taques negres i el que ha de quedar blanc per a que després en l'estampació de tinta sobre paper tingui el resultat que jo penso que traurà. Ara us explicaré com se passa aquí a la planxa i mica en mica anirem entrant al procediment. Aquí tenim els materials. Full de calco, d'aquells d'abans, de mecanografia, el dibuixet i la fulla. Fullola, perdó. Això ho posarem amb l'ordre que cal, és a dir, el paper, evidentment el calco, en una pinzeta ho aguantarem. Bolígrafo, important perquè ens servirà per a que, a banda de que apretant una mica és com marcarà bé el calco, sabrem, tenim el llapis a baix, sabrem el que hem anat marcant i el que no. A poc li anirem donant la forma i d'esta manera, si fem així, tenim marcades també les zones que després volem que siguin línia, que volem que siguin taca negra. Evidentment, aquestes línies de lo que és la llança seran més gruixudes, seria molt difícil fer una ratlla tan fina. Com veieu, va passant a baix el dibuix, és una comprovació. Ara ja tenim passat el dibuix a la planxa de fullola. Després de repassar tot en bolígrafo, aquí han quedat unes ratlletes molt finetes que jo el que he fet és, en un rotulador permanent d'una punta mitjaneta, he anat resseguint les coses importants i amb un de més gruixut he marcat tot el que serà el fondo per a ja tenir clar on estaran les taques negres i les que no. Ara us vull parlar d'un tema molt important que és el reflexe o la simetria. Què passa? Qualsevol planxa, tant si és esta de fusta com si és una planxa de coure de gravat de veritat, este senyor està mirant a l'esquerra i una vegada estamparem, resultarà que està mirant a la dreta. Això és un tema molt important, sobretot quan són temes com podria ser una casa, que si la porta, quan mirem aquella façana de la casa, està a la dreta, doncs nosaltres aquí la trobaríem al revés. És a dir, esta porta que aquí la veiem a la dreta, a l'estampa de veritat la trobarem a l'esquerra. Ara estic ensenyant el detall. Intentaré apropar. Com veieu, la fullola té unes petites línies, com unes ratlles molt finetes que això després ens ajudaran. Què vull ensenyar aquí? Vull ensenyar que realment quan he fet el dibuix al rotulador i marcar-me les taques negres per a que m'ajude a no perdre'm, també he marcat, com veieu aquí, a la zona del nas i de l'ull i de lo que serà el bigoti, unes línies més gruixudes. Aquí he marcat unes línies que ja tenen una mica més prima una banda que l'altra, tindran com un gesto. Aquí vull fer unes línies molt finetes a lo que són les aspes del molí, igualment a lo que serà per donar un simulacre de volum a la llança. Bé, esta marcada en negre ens ha d'ajudar molt després quan tallarem. Ara anem a parlar de les gúbies. Les gúbies són les eines que utilitzarem per treballar la fusta. Aquesta, per exemple, és com una cotxilla, és per delinear, per fer unes línies que marcarem i ens ajudaran a reservar el tall.
Hi ha les de mitja canya, aquesta és petita, n'hi ha de més grans, que ara aquí no les tinc, perquè de moment no em faran falta. Aquestes ja serien gúbies comprades a una botiga de Belles Arts. Però tenim que a les botigues de manualitats trobarem uns jocs de gúbies molt econòmics, que són així petitones, que n'hi ha la redona, la plana, en punta, n'hi ha 4 o 5 que valen molt poquets diners i funcionen perfectament bé. Bueno, aquí com veieu, ja he anat tallant, aquí es veu a tota la zona del front i al costat del nas, davant de la galta, ja podeu observar com he rebaixat tot això. També és molt important tot el treball que ja he fet, a veure si donarà el detall ara, de perfilar aquí, perquè la fullola és molt delicada i llavors si treballem en el sentit de les fibres anirà bé, però si treballéssim en la gúbia així, ara enfoca bé, de través a lo que serien les fibres, és molt delicat. Llavors és molt recomanable fer tot el treball previ d'anar perfilant tot, sobretot les curves, en esta, se veu bé? Així, en aquesta, ¿vale? I després, a base de la mitja canya, que ara avui la que tinc aquí és molt petita, o també aquesta altra, que té una forma molt interessant per fer això. Així, en la part del costat, anar traient, anar rebaixant tot el que és volum. Com que aquí el bigoti ja he perfilat, quan arribo al tope és molt de cuidado, és molt de compte, però ja va saltant. I si convenia, finalment, en la cuchilla esta de maquetisme, li farem una afinadeta, que també per a perfilar també va molt bé. I llavors ja tot això ja marxa. Tot això ja marxa perfectament bé. Quedarà la mar de bé. Per a perfilar, com he dit abans, el de punta. Això és molt important, molt important. Així. Resseguirem la línia per a que després, aquí m'he anat una miqueta, ara, per a que després, quan farem el buidat de la fusta, és a dir, traurem aquella quantitat de matèria que no ens convé per a passar-li el rodet en la tinta, això ens ajuda moltíssim, sobretot tenint en compte que en aquesta direcció, com he dit, com diré, així, sobretot les curves costa una miqueta. Aquí al final, ara, atenció, perquè si se m'escapa ja tenim el sinistre. Llavors això es pot repassar, o bé així, o bé en un cúter de maquetisme, que també va bé, té la punta fineta, entra bé cap a dins. I llavors, sobretot, les curves és on hem de tindre moltíssim de cuidado. Ara, una vegada tot això així marcat, en la mitja canya és quan hi ha, primer que tot farem esta traçada que ens convé aquí així, i si en fem unes quantes, després en esta V i de costat farem una feina com una seda. Guaita. Perfecte. Cuidado, sobretot a la sortida, sempre molt de compte. Així
mica en mica, entrant de dins cap a la línia que he fet prèviament. En aquesta gúbia petita se treballa amb molta seguretat i, com he dit, després en la V i així de costat aniríem afinant. Ja veieu el resultat. Evidentment, se podria agafar una gúbia més competent, més professional, com aquesta, i ja entraríem directament a tallar així amb molt de cuidado. Molt de compte. Llavors, mitja volta per fer el mateix a l'altra línia que ja he delimitat allà. D'aquesta manera. És un procés lent, però segur, per anar fent lo buidat. Ja tenim aquí la cosa adelantada. Aquí ara farem uns detalls de com està evolucionant el tallat. He posat el llum així més aviat de costat, de molt de perfil, perquè intento que vegeu el mil·límetre i mig aproximadament de fondo que està quedant, el que no agafarà tinta. La tinta serà exactament el negre. Ara la planxa ja està acabada. Tots els relleus estan a punt i anem al moment emocionant de posar-hi tinta. Com que estic treballant a casa pel tema del confinament, no puc utilitzar les eines i les tintes habituals del meu estudi, he escollit una tinta de les més ecològiques, és soluble a l'aigua. Així, quan netejaré tot, no ha d'haver-hi cap problema. Anem a provar-la. I en el rodet com veieu, m'he fet un muntatge en un separador de plàstic d'un bloc, d'enquadernar, per poder fer aquí damunt la taula l'entintada d'una manera simple. I ara anirem a posar-li a la fusta. Amb molt de compte, anirem entintant. La planxa ja està feta de manera, vaig posar-hi aquestes vores, aquests bordes, per tal que el rodet, anant per aquí, no arribi al fondo, no arribi a atacar el fondo, que no em convé, perquè el que convé seran les zones de tinta. Ara veurem aquesta tinta nova, ecològica, què tal funciona. De moment anirem entintant tot. Mira, aquí hauré de netejar. En un drapet i una punteta netejarem este fons que ha quedat una miqueta tacat, i aquí també veig que m'he eneinat a on no calia.
Això serà un registre. Ens servirà de dues coses, de fons i de centrar bé la planxa. Per què? Perquè el paper que he utilitzat és un paper de dibuix que he comprat, que és la mateixa mida, és un din A4, i llavors això anirà així. Ara tenim l'eina principal, la cullera. La cullera ens servirà per a, d'una manera o altra, això serà per a fer així una miqueta, la cullera servirà per a substituir les màquines, les premses, que a l'estudi tinc el tòrcul, que tinc la premsa de pressió, la de tornillo, però aquí no tinc res, perquè a casa només tinc la taula de dibuixar, però no farem res més que provar a veure quin resultat ens dona això. S'ha d'apretar més. Bé, ha arribat el moment emocionant de mirar com ha quedat l'estampa. Bueno, doncs no està malament. Potser s'hauria d'haver apretat una miqueta més, però en conjunt, fet a cullera, poca cosa més que això se pot fer. Evidentment, si hagués sigut la màquina, la premsa, el tòrcul, que apreten fort, doncs llavors hagués tingut un resultat més potent, però posat aquí la taula, aquí el tenim, ara intentaré apropar una mica. Com veieu aquí, se veuen les cosetes, no sé com dir-ho, la qualitat. Aquí són aquelles ratlletes de la fusta, que ja us vaig dir que sortirien. Ni que fos fet en tòrcul, continuarien sortint. Aquí ara hem treballat amb menys pressió degut a lo que és el mètode de la cullera, el mètode més artesà que hi ha per estampar un gravat de relleu com és la xilografia. Fins aquí aquest vídeo que reflexa com he fet este gravat, que el titularé El Quixot del confinament. L'he tingut que fer aquí a casa, no he pogut anar a l'estudi, òbviament, perquè ara he d'estar aquí i no he pogut treballar en les maquinàries i en les eines que tinc allà. Amb aquest vídeo vull començar una sèrie, ho intentaré, de vídeos, per fer difusió de lo que seria l'obra gràfica, que, com tots podeu imaginar, jo he de defensar perquè considero que és el llenguatge més assequible de les formes artístiques que podem pensar que un quadre a l'oli és, i ho és, magnífic, ho és, jo en faig, i ho és magnífic, però clar, el que costa de fer un quadre a l'oli, el que costa de fer una aquarel·la o un bon dibuix a plomilla, té un cost molt elevat. Sin embargo, quan fem gravat, que com veieu costa molt, però molt, fer la planxa, tot el procés previ és laboriós, lent, vull dir, realment no s'arriba a valorar bé el que és un gravat. Per què? Perquè tens un paper a la mà, que se n'han fet una sèrie més o menys limitada, el qual la gent pensa que es pot fer com a xurros i no és veritat. Igual el procés d'estampació és lent, com el procés de fer la planxa original. Amb tot això vull fer un homenatge a tots els gravadors i a la vegada, com he dit, fer difusió de lo que és l'obra gràfica, tant sigui xilografia, com sigui gravat de planxa, com més tard puc parlar també de l'estampa digital, que és un procés molt complex i també molt laboriós, abans no arribés a punt de tindre l'edició i la tirada
de lo que tu vulguis posar al mercat. Amb tot això, només dir-vos que gràcies per escoltar-me. Espero i desitjo que us hagi agradat este vídeo que he fet. Ara intentaré fer la feina d'informàtic, a veure si me'n surto a fer un muntatge que estigui bé, i a partir d'aquí segueixo animat i fent cosetes al canal de YouTube. Fins aviat. Gràcies a tots.